Vale, doncs, bueno, nosaltres discrepem dels posicionaments genèrics. En realitat, quan se'ns va presentar la comissió informativa, era un pla que feia molt bona pinta, que semblava efectivament doncs, l'hereu de la vocació del pla d'entorn, però bueno, intentant contrastar doncs, amb les persones que treballen en termes d'educació a la CUP, sí que ens han posat llum com sobre alguns dubtes que ens han fet que el nostre posicionament finalment doncs, avui sigui l'abstenció. No? Els hi resolc ràpidament. La idea filosòfica que hi ha darrere de l'educació 360 ens agrada i evidentment la compartim. Tanmateix, doncs, aquests els aspectes que ens fan dubtar. L'administració competent en termes d'ensenyament és el departament i no forma part de l'aliança. El pressupost, 2 milions d'euros, l'aportació doncs, que fa la Diputació, que ha fet la Diputació, no és un pressupost per implementar una política pública que garanteixi el dret de tots els infants a gaudir d'activitats extraescolars. Així, diguéssim, a tall d'exemple, a Sant Cugat necessitaríem 4 milions d'euros per pensar en fer una cosa així, considerant que cada infant fes una activitat amb un cost de 22 euros al mes, perquè ens fem una idea no? de la quantia del pressupost i la relació. Ara mateix, per tant, el projecte no té més dotació pressupostària que el que ha posat la Diputació. La presència d'empreses i fundacions privades que viuen doncs, de vendre serveis extraescolars en genera certa desconfiança. Ens sembla doncs, que bé, que pot estar, diguéssim, poden almenys tenir segur un doble objectiu, no? Més que l'únic sol, que és la universalitat i la de les igualtats entre els infants. Si no es reconeix que l'accés a les activitats educatives en temps no lectiu, per nosaltres això és important, és un dret, l'administració tampoc en té l'obligació de garantir-lo. I llavors deixa en mans de la Diputació, que no és competent en la matèria, i de dues entitats privades, la Fundació Bofill, entre elles, no ens sembla un camí que porti cap al reconeixement precisament d'aquest dret. Fent memòria, hem trobat els antecedents que tenim. No? El més preocupant per nosaltres, que és el tema dels menjadors escolars. L'administració havia negligit durant anys la seva responsabilitat al respecte, i tot i que es tracta d'un temps no lectiu i que és pagat íntegrament per les famílies, però que està en una franja interlectiva i, per tant, està estretament lligat amb el dret a l'escolaritat. La negligència, precisament, de la que parlàvem, ha fet que en la majoria de casos les AMPAs, les ara AFAs, s'hagin organitzat per garantir aquest servei a la família dels seus centres. I en els darrers 2 o 3 anys el Departament d'Ensenyament ha fet diferents intents de canviar aquesta normativa i un intent inclòs de posar en marxa un acord que aplanava el camí a les grans empreses de càtering, no? Que com sabeu doncs, nosaltres trobem que deixa fora les AMPAs i que per tant doncs, diguéssim, no és el camí a seguir si precisament el que volem és fer rics aquests espais interlectius. Si la política del Departament d'Ensenyament pel que fa al menjar escolar va en el sentit contrari al de garantir un servei universal i gratuït a tots els infants, què ens ha de fer pensar que respecte a les extraescolars la intenció sigui diferent? No? Que entre els exemples de bones pràctiques destaquin, per exemple, com se'ns van destacar, el programa de PAI 2 Fundesplai per becar els infants amb menys recursos a aquelles activitats que ja estan cobertes per les quotes.